Assistet és una associació sense ànim de lucre que es dedica a l'atenció de gent gran i dependent, que ja atén a 1.500 persones en tot Catalunya, 100 de les quals són a Girona. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, a Espanya, més de 2 milions de persones majors de 65 anys viuen soles i amb la crisi de la Covid-19, l'impacte que la soledat té en l'estat de salut físic i mental de les persones grans s'ha pogut veure agreujat. Tot i això, Assistet durant el confinament va poder seguir donant atenció emocional als seus usuaris. Al final, la situació ha estat molt d'estar a casa, sols, i ha estat molt positiu que les assistències puguin continuar, perquè al final les persones que estaven soles doncs, podien tenir algú, sigui un cop al dia, o bé cada dia, o bé cada 3 dies, doncs algú no?, que ens hi pogués fer doncs, companyia, parlar amb ells, i oferir-los doncs, el menjar que necessitaven, etc. Així doncs, els efectes del confinament han pogut manifestar-se de forma progressiva al llarg dels dies i garantir la continuïtat dels seus serveis ha estat clau per detectar l'aparició dels senyals d'empitjorament de l'estat general de salut de la gent gran. A part de la formació constant que reben els assistents i l'acompanyament emocional de les persones dependents i de les seves famílies, la tasca d'Assistet és molt variada. Donem assistència des d'una hora a 24 hores al dia. Realment les causalístiques de tasques o de persones a poder cuidar són moltíssimes, no? Nosaltres podem oferir des d'un pur acompanyament al metge, d'anar a buscar la persona a casa i acompanyar-lo al CAP a fer la prova o a fer la visita i tornar-lo a casa, a una cosa també més regular i més periòdica. Doncs, per exemple, 2-3 hores pel matí, en el que s'ajuda la persona doncs, amb el tema de la higiene personal, a una mica el manteniment i ordre de la casa. Així doncs, després de 40 anys d'experiència i amb una plantilla de 750 assistents contractats, Assistet ha sabut adaptar-se als nous protocols per garantir la seguretat de tots els implicats. A més, també ofereix ajuda a l'hora de demanar la llei de dependència de la Generalitat per minimitzar els costos de l'assistència.